Del 2 al 8 de maig hi ha eleccions a les cambres de comerç de Catalunya. I el teu vot és essencial perquè les cambres esdevinguin eines de país i no contra el país. Vota la gent que defensarà els nostres interessos sense complexos i sense demanar perdó. La situació més grave des del punt de vista econòmic de los últimos 40 anys. Prou mentides, prou condecorar l'enemic, prou humiliacions. Volem unes cambres al servei dels nostres anhels i de la nostra gent. Del 2 al 8 de maig, no ens fallis. El teu vot és essencial. Vota independència. Vota llibertat. Vota. Eines de país!